Amb el xiulet final, l'alegria es desbordava a Argentona. El Manlleu confirmava ara sí que és nou equip de la Lliga Elite, una plaça que va assegurar de la millor manera possible, guanyant per la mínima al camp del segon classificat, el rival directe pel campionat, i garantint així la primera posició al grup 1 de Primera Catalana i l'ascens, a falta de 3 partits per acabar la competició. Jugadors, cos tècnic i afició es van fondre en un sol grup que al mig del terreny de joc celebrava una fita històrica per al club, que els darrers anys s'havia quedat a les portes de pujar a tercera divisió o de la classificació la temporada passada per la Lliga Elite. Una lliga superigualada, hem guanyat molts partits per la mínima, hem sabut patir quan ens tocava, hem tingut tardes de molt bon futbol. Aconseguir-ho aquí, en un dels camps, per no dir el més difícil de la categoria, encara té més mèrit. Jo crec que el futbol està sent una miqueta injust i al final aquest any ens hem cobrat tot i ha sortit rodó. Hem estat quasi immaculats, la veritat és que ha estat una temporada quasi perfecta i penso que ens ho mereixem nosaltres, l'afició, i disfrutar d'aquest moment perquè costa molt, són molts minuts. Els càntics, les bengales i les banderes van tenyir Argentona dels colors del Manlleu, gràcies al desplaçament massiu d'aficionats per celebrar, si es donava el cas, el campionat. Passadís per als responsables directes de l'ascens que tornaven el seu agraïment al públic desplaçat a camp contrari fent onejar les banderes del Manlleu i cantant sense fre. L'alegria i la festa van tenir continuïtat al vestidor. Això va ser només un dels moments d'una celebració que ja s'intuïa abans de començar. El groc i vermell de les grades dels aficionats manlleuencs va casar perfectament amb el verd que l'equip va lluir sobre la gespa. El partit i la victòria la va decidir Lluís Martínez, que havia entrat a la segona part substituint a Martí Berniol, rematant amb el cap una pilota penjada des de la banda dreta. Si et pot donar el gol de la victòria i a part, com en aquest cas, el gol de l'ascens, és com una sensació única. El Manlleu es proclama campió sumant 61 punts amb 12 de marge respecte a l'Argentona i havent guanyat de moment 18 dels 27 partits jugats fins ara. Un equip campió que vol allargar la ratxa de 7 jornades seguides sense perdre en els 3 partits que li queden encara com a conjunt de la Primera Catalana.